Aquesta irresistible cançó forma part de la banda sonora d'una altra pel·lícula irresistible, The Legend of Hay, un títol xinès que s'incorpora a la programació a la franja infantil del Festival Nits de Cinema Oriental de Vic. La crítica especialitzada ha comparat aquesta pel·lícula amb algunes de l'estudi Ghibli, de l'estudi japonès Ghibli, sobretot per l'estil d'animació i per les seves referències a la preservació de la natura. The Legend of Hay s'afegeix als altres dos títols que varen presentar ara fa 15 dies dins d'aquesta franja infantil, com eren Yatsurugi i la pel·lícula de Selectavision Promare. Aquest any, a la secció infantil, a la franja infantil, incorporem també 3 curtmetratges, 3 pel·lícules vingudes de l'Àsia, de Corea del Sud i Malàisia, que combinen diferents estils, des de la imatge real fins al cinema d'animació. I com sempre, completarem aquesta programació infantil amb la representació teatralitzada d'un conte infantil tradicional, en aquest cas, l'Isun Boshi japonès, que és com una mena de patufet, però en versió nipona. Cacauet Teatre representarà el conte a l'espai exterior, al pati posterior del Museu de la Pell i Biblioteca Joan Triadú. I ara us avançarem més títols d'aquesta 17a edició del Festival Nits de Cinema Oriental de Vic. Anem primer a Tailàndia. En Tailàndia, l'any passat, vàrem tenir una relació molt especial amb una retrospectiva de títols de cinema d'acció i aquest any recuperem precisament un dels grans noms del cinema d'acció tailandès, com és Prachia Pinkaew. Aquest director, conegut sobretot per Ong Bak, es presenta la seva última pel·lícula, que combina ni més ni menys que gènere fantàstic, cinema de terror, amb acció i també psicodrama. El títol, Sisters, i es podrà veure dins la sessió de mitjanit de terror del Festival Nits de Cinema Oriental. També podrem veure, en secció oficial, un dels grans èxits crítics i comercials d'aquesta temporada a Tailàndia, Friend Zone. És una comèdia divertidíssima, una comèdia romàntica, amb gags delirants, que ens explica la història d'un noi i una noia que ell està enamorat d'ella, però ella només el veu ell com el millor amic. โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะออกจากมันได้ยากที่สุดกูรักมึงกิ้งเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะครับมันคือความสัมพันธ์แบบเฟรนด์โซนเรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ในเฟรนด์โซนก็คือตอนที่เฟรนด์ไปมีแฟนนี่แหละครับมึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลยหลงยิ่งกว่าหลงอ่ะขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับพี่เทศคะกินเบียร์ห้องกูกันชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเป็นพ่อมึงดิระวังสิ้นสุดทางเพื่อน I de Tailàndia a la Índia. A la Bassa dels Hermanos, la nit del 25 de juliol, el dissabte, viurem una altra espectacular nit dedicada a la Índia. En aquest cas, projectarem una pel·lícula tamil. Podrem veure la versió internacional de Action, una cinta protagonitzada per l'actor estrella del cine del sud de la Índia, Vishal. El títol no ens enganya gens. És plena d'escenes d'acció i també escenes de dansa i ball
i crec que serà d'aquestes pel·lícules que faran que la bassa sigui una festa. I Corea del Sud, el país de moda, gràcies a Paràsits, el fenomen Paràsits, també tindrà presència al Festival Nits amb una pel·lícula, The Closet, que barreja terror, barreja drama psicològic i també una part molt sensible, molt humana, amb una història d'una relació d'un pare i una filla, una relació molt especial. The Closet tindrà distribució al nostre país i per tant se suma a aquesta passió, a aquest seguiment pel cinema sud-coreà. 그래서 우리는 지금 정확히 어디 있는 거죠? 죽은 자들의 공간. 귀는 귀가 있을 곳에, 신은 신이 있는 곳에 있음을 알게 될지어다. A banda de Corea del Sud, hi ha un altre país que actualment té una relació idíl·lica amb el cinema, amb una producció immensa de títols, és la Xina. A més, ha recuperat aquell cinema popular, aquells gèneres populars dels anys 80 i 90 que tant ens agradaven. Ens en parla en Domingo López, programador del festival. La explosión creativa que hizo famoso en todo el mundo al cine de Hong Kong tiene un más que digno heredero hoy en día en el cine chino comercial. Con más de 1000 películas anuales, China ha conseguido recuperar la acción, la energía, la imaginación y los géneros que hicieron famoso aquel tipo de cine. En las NITS vamos a tener una buena muestra de ello, empezando por una maratón el domingo 26 que reúne 3 títulos de este fenómeno. El primero de ellos es Mulan, basado en la historia de la heroína legendaria y que supone otro punto de vista diferente a la versión que Disney estrenará próximamente. Otra de las películas que podremos ver es The Enchanting Phantom, primer remake oficial de una historia china de fantasmas, realizada con parte del equipo original. Fist of Legend, otra de las películas que veremos en la maratón, es una precuela de la cinta de Jet Li del mismo título y que aquí protagoniza Tiger Shu. La película es una nueva adaptación de la historia del personaje Chen Zhen, un artista marcial enfrentado a las conspiraciones del invasor japonés, personaje interpretado anteriormente en la pantalla por actores como Bruce Lee o Donnie Yen. A Tiger Shu, un auténtico campeón de Wushu, lo hemos visto en producciones como la saga Detective D de Sweetheart, así como en las últimas películas de Yuen Woo-ping o Jackie Chan. Dentro de la programación del Festival Nits también podremos ver otros títulos como Monty Python 2, una descacharrante cinta de serpientes gigantes, o Sheep Without a Shepherd. Remake de la película india Drishyam, un thriller sobre un hombre que pone a su familia por delante de un terrible crimen. En el reparto el hongkonés Philip Keung, habitual del cine de Johnny To, y Joan Chen, la leyenda del cine chino.
podem veure, estem enllestint una programació molt completa, molt variada, i com sempre ens agrada recordar, combinant cinema comercial, blockbusters asiàtics, amb pel·lícules més independents, més autorals. La mascareta del festival. Molts ens demaneu on es pot adquirir. Aquesta mascareta ja la podeu trobar a la web del festival en l'apartat Botiga Nits, on també podeu adquirir l'abonament Nitomen, que us dona accés a totes les pel·lícules, totes les sessions del Festival Nits d'aquest any. Res més, us volíem deixar, pels que encara no estigueu del tot convençuts de venir a Vic aquest juliol al Festival Nits, amb un missatge molt especial. Un missatge d'algú que ens va visitar l'any passat i el que sembla, Vic li va deixar empremta. สวัสดีค่ะจิจายานินค่ะ Hi everyone I'm จิจายานินสำหรับประสบการณ์ที่ได้ไปเมืองวิกมากับปีที่แล้วนะคะจะบอกว่าเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะจะมีความสุขกับอาหารขนมไอศครีมทุกๆอย่างผลไม้ที่นู่นอร่อยมากค่ะแล้วก็ผู้คนที่นู่นน่ารักแล้วก็เฟรนลี่มากๆค่ะทีมงานทุกคนน่ารักแล้วก็ดูแลจ้าดีมากๆเลยค่ะส่วนในเรื่องของบ้านเมืองหรือว่าสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยค่ะมีความคลาสสิกแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะน่าจะใส่เสื้อตัวนี้ตลอดเลยนะ From Knit and อันนี้นะคะเป็น Festival Knit Asian Summer นะคะ The Cinema Oriental The Week I use this almost every day you know this one ดูได้เลยว่าเก่ามากแล้วใช้ตลอดแดนสำหรับงาน Festival Knit ปีที่แล้วนะคะจ้ามีความสุขมากแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะที่ได้ร่วมงานนั้นด้วยในงานเนี่ยก็จะมีการจัดโชว์จัดการละเล่นแล้วก็มีการประกาศผลรางวัลมีการให้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับนักแสดงที่มาจากหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ไปร่วมในงานนั้นด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ